Peça a peça. Peça a peça ens construeixen i deconstrueixen. Des del primer dia. Som això, no? Un constructe d'idees, de creences, un escampall de lletres. I cada peça ens diu, millor calla, millor passa desapercebuda, millor traga't aquest dolor. A més, segur que això que contes t'ho estàs inventant, ets una exagerada. Nosaltres som unes exagerades. Nosaltres anem al metge amb dolor i acabem sortint per la porta pensant que aquest dolor és normal, que ens queixem per vici, que de segur que no espera tant, que ja passarà. Així com la majoria d'homes són remesos directament a l'especialista, les dones tarden molt més en tenir un diagnòstic correcte perquè van divagant, porta per porta, fins trobar elles amb algú que les escolti o que almenys s'encarregui de la seva situació. Els serveis i programes de salut de dones es resumeixen únicament a aquells relacionats amb la vida reproductiva, planificació familiar, embaràs, part, puerperi o menopausa. Pensem una cosa, tots els mètodes anticonceptius existents, menys un, estan pensats per a la dona. Hormones, migranyes, dolors, canvis de pell i augment de pes. Sabies que pel fet de que la pacient sigui una dona té un risc entre un 50 i un 70% superior al d'un home de tenir un efecte secundari al prendre un medicament? O que, per exemple, les dones tenen el doble de possibilitats de rebre un diagnòstic erroni d'atac al cor en comparació amb la població masculina i, per tant, un pitjor pronòstic? Històricament, gairebé totes les investigacions de medicaments, mètodes diagnòstics o de models de malalties realitzades en els últims segles s'han testat exclusivament amb animals i humans mascles.